Popular presenta la seva ponència d'Educació, Innovació i Cultura. L'educació que volem és una educació basada en un gran consens. Necessitem una estabilitat del nostre model educatiu. Necessitem un model educatiu basat en la qualitat de l'ensenyament, basat en la llibertat de les famílies per escollir el centre dels seus fills. Necessitem que se treballi per una excel·lència educativa. Entenem per excel·lència educativa que tots els alumnes puguin aconseguir els seus objectius, cadascú en el seu ritme i cadascú fins allà on puguin les seves capacitats. Parlant d'innovació, necessitem millorar l'oferta educativa de la nostra universitat i de les nostres formacions professionals de carreres tecnològiques i carreres científiques perquè els nostres joves siguin de cada vegada més innovadors, més emprenedors i puguin desenvolupar tot el seu potencial. També considerem bàsic treballar l'anglès a les escoles. L'anglès ha de ser un pilar fonamental dels nostres alumnes perquè ells, el dia de demà, necessiten l'anglès per la seva integració social i laboral. I també necessitem treballar per defensar les nostres modalitats insulars de la llengua catalana. Nosaltres necessitem fomentar l'ús de les nostres variants dialectals, del nostre lèxic particular.